Les obres de restauració del balcó de l'edifici Lola Anglada ja han començat. La brigada municipal s'encarrega de l'actuació, que durarà entre un mes i un mes i mig. Aquests treballs de rehabilitació consisteixen en treure l'estructura de ferro forjat i la barana de fusta. Aquest serà el pas previ abans que el Manyà ho restauri. La base de la balconada té uns dibuixos i uns relleus originals que s'intentaran preservar. Pel que fa a les rajoles del terra situades a la part exterior del balcó, també s'han retirat i s'intentarà mantenir-les. Un cop finalitzats els treballs de restauració, es tornarà a col·locar el balcó a la façana de l'edifici Lola Anglada. Aquest equipament municipal acull actualment les dependències de l'Oficina de Comunicació i els serveis de joventut i també de tradicions i festes.